Moltes gràcies, amics. Gràcies. Molt amables, benvinguts. Això ens està passant, és un quart de nou en punt. Som en directe a TV3. Pas important avui per desencallar, teòricament, els pressupostos de la Generalitat. El govern d'Esquerra Republicana ha acceptat tirar endavant els trams pendents de la B40. Això, els del Vallès, ja sabeu de què va. És el quart cinturó del Vallès. És una de les condicions que imposava el PSC. En Salvador Illa ha admès que és un pas endavant, però, bueno, sembla que no en té prou, eh? Ell vol més ciment. Ara vol l'ampliació de l'aeroport i el macrocomplex aquell del Hard Rock. I si li donen, després demanarà pavimentar el Delta de l'Ebre i fer-hi un pàrquing. Mira que maco queda. Perquè abans d'anar demanant, no sembla clar si el PSC realment vol que s'aprovin o no els pressupostos. I s'entén molt bé, perquè si el govern continua cedint, Pere Aragonès necessitarà un cinquè cinturó. En aquest cas, per ell, per evitar que li caiguin els pantalons a l'altura del garró. La setmana que ve sembla que serà decisiva. Mentrestant, parlem de l'onada d'acomiadaments a les tecnològiques. Sí, perquè aquesta setmana torna a ser notícia a Twitter, que sabeu que és propietat del multimilionari Elon Musk. Aquí el veieu, en una festa de carnaval, disfressat de Tomeu Penya, eh? Sí, sí. No, que és dimoni, dic jo, eh? I no cal conjuris, diuen els seus treballadors, que han estat acomiadats. Twitter ha acomiadat més del 80% de la plantilla a Espanya, que ha quedat reduïda a només 5 persones. Això passa 3 mesos i mig després que el nou propietari de la companyia, Elon Musk, comencés una gran retallada de personal a escala mundial. 5 persones per portar Twitter? Bueno, poden compartir un espai d'aquest... D'això en diuen ara coworking, amb ciutadans, i així comparteixen el lloguer, no? Així, clar, l'Elon Musk content, perquè s'estalvien molt d'espai, també. Però jo trobo una operació una mica arriscada. 5 persones per gestionar els 4 milions d'usuaris que hi ha a Twitter a Espanya, encara que la meitat siguin falsos, i els 40 milions d'insults que s'exhiba la gent a Twitter cada dia. Per tant, bueno, els usuaris de la xarxa, que sapigueu que hi ha un buit de poder, no hi ha censura. En Gabriel Rufián, bueno, de tant de contestar tuits, li han hagut d'enguixar els dits avui. Oh, de les butllofes que li havien sortit. Ara té una excusa per putejar el PSOE al Congrés, si vol, eh? Diu, ah, lo siento, señor Sánchez, pero no puedo pitjar el botón del sí, eh? De hacer reposo. Però aquesta decisió de Twitter no és única en el que portem d'any. Moltes empreses tecnològiques han seguit el mateix camí. Avui ha estat el torn d'Alphabet, la matriu de Google, que ha anunciat l'eliminació de 12.000 llocs de treball, un 6% de la plantilla. Aquesta mateixa setmana, Microsoft anunciava l'acomiadament de 10.000 treballadors. I no fa ni 15 dies, Amazon va comunicar que retallaria 18.000 llocs de treball. És moltíssima gent, perquè us en feu una idea. Seria com si Amazon acomiadés tota la gent de Cardedeu, vale, o com si Google fotés al carrer tots els habitants de Montgat, o com si Microsoft també deixés sense feina tots els veïns d'Alcarràs i els d'Alcarràs s'organitzessin per fundar la seva pròpia empresa de tecnologia. No, no, Apple no, préssec. Amb els seus productes estrella, lo mòbil, lo portàtil, eh? I lo John Deere. I és un tractor amb wifi i bluetooth. Per què no? Si posem aquestes xifres en una gràfica, es pot veure la proporció d'acomiadament de les tecnològiques que fa feredat, i si la resseguim, veureu... No ho he fet... De veritat que la gràfica és autèntica, però sembla feta expressament per dir-los als treballadors. Mira, fuck you. Però què volen dir tots aquests acomiadaments massius? Està en crisi Microsoft? Tancarà Google? Què farem sense Google, tios i ties? Com buscarem les coses? Ens haurem de començar a creure el nostre cunyat, qualsevol bajanada que digui, perquè no hi haurà dades per contrastar-ho. Haurem de treure l'Enciclopèdia Catalana, que està des de l'any 2002 falcant la taula del menjador.
No, no, podeu estar tranquils. És cert que les tecnològiques han reduït beneficis, però els hagin reduït, bueno, en les seves magnituds. Per exemple, Google, el primer semestre l'any passat, va guanyar 137.000 milions de dòlars. Això es pot comprar una flota sencera de Lojondere, saps? Les raons dels acomiadaments sembla que són unes altres. Aquestes empreses anticipen una major desacceleració de l'economia en general. També estalvia llocs de treball de programació, la gran novetat que suposa la intel·ligència artificial. Intel·ligència artificial ve de fora per robar-nos la feina. Els de Vox ja han anat fins a Melilla a tallar el cable d'internet perquè no puguin entrar. Però encara no és segur que les intel·ligències artificials puguin substituir els humans. La Generalitat ho va intentar una vegada i va sortir regular. Per exemple, quan firmes un contracte, el normal és acabar amb una encaixada de mans, no? Però si tu li demanes a una intel·ligència artificial que et recreï una encaixada de mans, ho hem provat a l'equip, surt això. Per exemple, a dalt, una mà dislocada. I a sota, que m'encanta, dues persones es donen la mà a través d'una mena d'eina que és una extremitat, o sigui, un braç amb una mà a cada banda. Per si et vols rascar la barbeta i els ous al mateix temps. No sé, és com una clau anglesa, però humana. També és molt útil si s'han de donar la mà a dues persones que es fan fàstic l'una a l'altra. M'entens? Això la setmana que ve potser ho utilitzen. En fi, veurem com evoluciona aquesta onada d'acomiadaments de les grans tecnològiques. Només espero que no afecti els treballadors de Préssec i es pugui continuar fabricant Lojondere i tot això. Això és el que està passant. Gràcies. Està passant? Vine a De Públic i gaudeix-lo en primera persona. Que no t'agrada, doncs vine a De Públic i digue'ns-ho a la cara. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Amb nosaltres la Judit Martín. Si us plau, que entri la Judit, que farem l'entrevista improvisada. M'ajudes, Judit? Vinga, vinga, som-hi. A veure... Avui hi ha quatre personatges que fan molt per tu, trobo. En Gandhi, perquè tu ets una persona pacífica. Sí. I ell també ho era. Madonna, perquè tu ets rossa. I ella també. Sí, sí. A més, la Madonna celebra alguna... No sé què se celebra. Sí. Que farà un concert a Barcelona, em diuen. Sí. Dos concerts. Dos. Al Capone no farà cap concert a Barcelona. És el mafiós per antonomàsia. Sí. I Lola Flores, de la qual se'n celebra, aquesta sí, el centenari. D'acord? Val. Preparada? Sí, sí, sí. Doncs vinga, que la sort decideixi qui ens visitarà avui. Oh, Al Capone! Molt bé! Ei, que cosa! Bueno, origen italià, però criat a Chicago, amb males maneres, gatillo fàcil i tot el que es diu de la màfia. Vale. D'acord. Doncs... Molt bé, Judit, vés-te a preparar, que tens uns minuts per preparar-te. Mentre esperem el Capone, anem a saber què més està passant amb l'Òscar Andreu. Vinga. Exactament això. Aquí. Què més està passant amb l'Òscar Andreu? Gràcies. Què més està passant? Tu com estàs, Toni? Doncs jo estic prou bé. Ah, sí? Com ho saps? Hi ha vaga de metges, Potser només et queden 2 mesos de vida. Ui, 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 ui. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, és el gegant. Ai, ai, ai. El capgròs del pi. La televisió que ens agrada, de capgrossos. Segon dia sense metges a Catalunya. Sí. La gent està començant a buscar la seva malaltia a internet i això és terrible. Sí. Tot acaba sent o càncer o culpa del procés. No fa res. Hi haurà un moment que ja no se'n recordaran del procés i la culpa serà de l'autonomia. I aleshores serà el pèndol de Foucault, com jo li dic. Molt bé, molt bé, molt bé. Gràcies.
O sigui, la gent entra a internet que a buscar remeis, d'acord? I pots trobar remeis molt bojos. Avui us en porto a alguns remeis per les berrugues. Les berrugues per sí, què? Això interessarà a casa. Bueno, una afectació que he triat a l'atzar, no perquè en tingui quatre a la planta del peu, d'acord? Mira, a la pàgina web saltiberia.net, perquè encara que siguis un saltiber de fa 30 segles, mereixes informació veraç, dona com a remei per acabar amb les berrugues, diu, fregar la berruga contra una branca d'olivera dient un parenostre. D'acord? Val. Si cantes la cançó del Doraemon, no funciona. Bueno, comparis. No n'hi has de comparar Nostre Senyor amb Doraemon, tio. No. Doraemon mola molt més. Des del respecte. El parenostre abans era la solució per tot, eh? I tres parenostres ja ni t'explico. I així anava la gent, que vivien fins als 43 anys i ja està. Bueno, pensa que amb la Pesta Negra només van morir 200 milions de persones. Sí, però confortats pel parenostre. Bueno, perquè ja havia vida més enllà. Exacte. O sigui, van comprar el tiquet, que és com un concert de Madonna, però fins a l'eternitat. No sé si és bo, això. Bé, i continua aquest remei de les berrugues. Diu, després de llançar la branca d'olivera, l'has de llançar el més lluny possible de l'afectat. Si pot ser, llançar-la a qui us hagi contagiat les berrugues, no? Molt fort. Ping! Exacte. Per si això no funciona, a la web de referència en medicina, radioirchispano.es, avui hem anat al fons d'internet, saps? O sigui, si busques més, ja només hi ha cables. La deep web. Sí. Deep web. Una cosa com un abisme, amb peixos luminosos. Sí, aquells que tenen com un flexe, així, què està passant? Que només veuen cap endavant. Si el tinguessin al cul, també mirarien, saps? Podríem fer marxa enrere. Sí, com sigui. Proposen un altre... Sí, per això no veuràs mai un peix aparcant marxa enrere. Perquè no tenen la llum, m'entens? I perquè no hi ha pàrquings. No hi ha pàrquings. Al fons marí. No entrem en el Big Data. No donem idees al PSC. Sí. Proposem un altre remei contra les berrugues. Apunteu. Diu, heu de comptar les berrugues, col·locar el mateix nombre de grans de blat de moro que berrugues en una caixeta i deixar-la calladamente, d'acord, en una cruïlla un divendres. Un bon pla per divendres, ja el tenim. Fas alguna cosa avui? Sí. Sí, vaig a Balmes, amb Aragó, per un tema. Sí. Relacionat amb les berrugues. Sí. Amb les meves 13 berrugues, per això porto una capseta amb 13 grans de blat de moro. I vaig calladamente a deixar-les. Sí. En divendres. Quina precisió, sí. Tio. Si ho fas un dimarts fent soroll, te'n surten 4 més i de regal agafes morenes. Exacte. Clar. Calladamente. Que la també. Màgia negra s'ha de practicar bé. Sí, se t'ha de fer bé, com diu la paremiologia, no? Bé, o et mors i sincerament, ara és un mal... O sigui, si no ho fas bé, et mors. Sí. I ara és un mal moment per morir-se, perquè hi ha 100.000 urnes amb cendres abandonades a les funeràries espanyoles. La penya diu, bueno, ja està, el papa, pim, pam, fora, vinga. Sí. Tenim un problema greu que necessita solució. President, posi les urnes. Cada dia... Però ha estat anticlimàtic, això. No, al contrari. Ha estat climàtic, la gent, com amb ganes, no?, que posin les urnes. Centrem-nos en la mort, Toni. Sí. Pensava que mai diria això a la tele pública a aquesta hora, però centrem-nos. Sí. Cada dia, desenes de cendres són abandonades en els tanatoris. Necessiten la teva ajuda. Pensa que si no les vol ningú, les sacrifiquen passant-li una rumba per sobre. Dona una segona vida a les cendres. Adopta unes cendres. Però què estàs dient? Com vols que la gent adopti cendres? Tu vols que m'emporti a casa les cendres d'un senyor que no conec? Exacte. No les vols adoptar perquè no els coneixes. Ja veuràs, te'ls presento. Aquest és en Sisquet. En Sisquet és un mascle, 84 anys, pastor català. No em refereixo al gos, sinó a la persona. Sap fer trucs la persona com fer-se el mort. Li falta una orella, però no és pintor. Res important. Creu que està a la urna d'una altra persona. No, però és la seva, perquè hi ha bilocació d'ànima. Sí, com sigui, els van cremar junts plegats, el pastor i el pastor alemany, per estar a la mateixa urna, per estalviar. I també tenim la Meritxell.
48 anys, tenia una berruga a la mà esquerra. Va morir atropellada un divendres quan estava enterrant, calladamente, una capseta en una cruïlla. Si ho voleu adoptar, algunes d'aquestes cendres, truqueu ara mateix aquest número, que està una mica més enllà. No, exacte. No ho feu, no ho 6, 70, feu. 70... Deu ser una persona, no? Que, cada, que, no, que cadascú s'encarregui de, les seves cendres i... O sigui, que, t'incineren i tu mateix, des de dins, dius... Em pots portar a una cruïlla, per favor? Alguna més cercana? Gràcies, Òscar Andreu. Bé, gràcies. Quins nervis. Quan has de parlar amb una personalitat històrica sempre doncs, afloren els nervis. Però no? Som amics, Toni. No hi ha, diu, de, em pensava que em deies a mi. Ah, no, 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 no. Tu ja et conec. Ah, com a personalitat històrica... Sí, sí, ens fa molta il·lusió rebre avui per primer cop a TV3 Al Capone. Per favor, gràcies. Ei, com estàs, Al? Bé. Quina rebuda tan maca. Molt, molt maca. És que la gent és molt agraïda i té un gran record de tu. És perquè em vull encendre un puro i hi ha... Ah, no, aquesta no és. No, aquesta no és. Li aguanto la pistola, sí, senyor. Sí, aguanta. Saps aquí, eh? Seu, Al. Sí. Al, seu. Al, super. No Al, super. I s'apaga tot, eh? Escolta'm, bé. Al Capone. Per què portes un ukelele? Com el cantant dels Manel. Sí, és un ukelele. És un banjo. És un banjo... Perquè els, els mafiosos ens agrada tocar el banjo. Ah, sí? A Sicília, suposo. El padrí, o el padrí 2, sí. O el padrí 3, sí. No surt cap banjo. Que jo sàpiga... No. Que... No surt cap banjo? No surt cap banjo. Veus? Pues això... per això vaig matar el guionista. Molt bé, merescudament. Clar que sí. Va saber greu, eh? Però... Bueno, però després ja està fet, eh? Feina feta no fa destorb, senyora. Sí, sí, senyor. Sí, sí. Senyor. Senyor. Senyor Capone. És un, a veure, aquest home dominava tota la màfia, totes les activitats delictives, sí, de Chicago, sí. En els terribles anys 20. Els anys de la prohibició, no? Això, la prohibició? Els temps macos. Ja. Molt macos, aquests temps. Sí. Sí, bueno. És que cadascú va viure d'una manera. Sí. I a vostè li va anar bé, eh? Sí. Va bé. Molt macos. Les sabates també m'han agradat molt, eh? Sí. Oh, molt bé. Són de... I les mitges, també. Les mitges, també. Les mitges, a què? O sigui... Bueno, sí. També són, sí, típiques de... No surt el padrino, tampoc? No. Pues, amb doble raó vaig matar el guionista. Haurem d'entendre que Al Capone tenia una doble vida, no? Vol que canti una cançó? Sí. El padrino sóc jo i avui estic a l'estar passant. Molt bé, molt maca. Què t'ha semblat? Està bé, però... T'ha agradat? Sí. Em fa una mica de por. I vostè va amb dues pistoles, sí. Jo veig, i amb una arma... Semiautomàtica. Sí, perquè... Sí. No, però apunti... Sí, apunti cap allà. Que... No, cap aquí no. No, està descarregada. Bueno, això m'han dit... Clar. Que no sigui un Baldwin, ara, això, eh? Sí. No fotem un Alec Baldwin, ara. És veritat. Sí, això sí, passa en molts rodatges on hi ha pistoles i on hi ha persones implicades, perquè si només hi ha pistoles no passa. Però si hi ha pistoles i persones i pistoles carregades, te pots acabar carregant la meitat del càsting. Estàs parlant amb Al Capone. Al Capone, sí. A quanta gent has matat? 30... Entre 50 i 100. Ah. Amb aquesta forquilla. Amb aquesta forquilla. Entre 50 matar i 100. Matar gent amb una forquilla també són ganes, eh? Sí, mira, no em porto cap de forquilla avui. Si podeu estar tranquils. Sí, ho feia vostè o subcontractava?
És a dir, a l'hora de... S'ho contrata. O sigui, no anava vostè... Gent en negre o contractada? En negre. Tot en negre. Bueno, clar, per això el van acabar enxampant, no pas per matar gent. No, per matar, no, perquè resulta que un dels meus matones... Sí? Resulta, hòstia, el tio va anar a tresoreria. Ah, la tresoreria denunciar-me, diu, aquest paio, no, jo porto aquí anys treballant, m'he carregat a 30 i pico persones, i no me'l donen d'alta, aquest tio. No. I em va venir una inspecció laboral, sí. De, a ver, usted tiene aquí empleado, no, bueno, pues demuestra que hay una relación laboral, demostró que hay una relación laboral, i hosti, vaig acabar a la puta per això. Sí. Aquell desgraciat, pagava bé, jo, eh? Pagava trinco, feina feta, sí. Pam! Sí. Fa pinta. S'ha de tenir un bon gestor. Fins i tot els mafiosos necessiten un bon gestor. Especialment els mafiosos, diria jo, si m'ho permeteu, no? Millor que portis els tíquets al dia per el que pugui passar. Per poder fer la màfia. La màfia s'ha de fer. La màfia s'ha de fer, sí. Però si tens un gestor mafiós, també. No? Una mica? Sí. És viu encara el gestor o també no. Ha passat... És que és el que estava pensant, jo crec que no. No. Jo crec que no. Una pregunta que m'han posat aquí els guionistes. La màfia aquell és millor... fill de puta, el gestor? Sí. Ah, m'he recordat. Aquell fill de puta, me l'haig carregat. Aquell me l'haig carregat jo. Ha canviat la veu, mitja entrevista. Està entrant els parts... No? Està arribant l'Al Capone, que no coneixia, més l'Al Capone més proper i probablement el més perillós. Sí, acabes de trobar el personatge, una mica. Sí. Ah, hòstia! Saps? Vull dir... Sí que sí. Necessito un temps. Ja. Ha anat tot molt ràpid, senyor Capone. Ara ja... A la màfia és millor la siciliana o la calabresa? Em pregunta Roser, des de Masnou. La siciliana o la calabresa? Sí. Pues la siciliana. Sí. I la salsa? Perquè la calabresa no tinc ni puta idea què és. De Calàbria, home, de Calàbria. Bolognesa, la salsa bolognesa. La salsa bolognesa i la màfia també. Hi ha alguna tradició de que els mafiosos saben cuinar? Sí. Molt bé. Sobretot pasta. Quants minuts, la pasta? Què? Al dente? Sí. Sí, home, és molt fàcil. Això ja t'ho dic jo. Has d'agafar l'espagueti, tira'l a la paret, i si es queda enganxat, llavors, no sé què passa. Hi ha un altre mètode. Tu menges la pasta, si no està al dente, truques... ¿Puedes venir el chef, por favor? Sí. No. Clar que sí. I la propera vegada estarà al dente, i ja està. Clar que sí. S'ha de ser expeditiu, tio, la cuina. És que avui dia... Home, sí, però no quedaria ningú. A veure, vostè es va relacionar amb gent superfamosa de la seva època. Madonna, Lady Gaga... Tots els del Barça. Els del Barça. Pedri. Pedri? Vostè va conèixer Pedri? Sí. A Chicago? Sí, anàvem a Botafumeiro, a Botafumeiro allà. A Botafumeiro de Chicago. Sí. Al meu despatx tinc tot un Wall of Fame. L'Aramis Fuster. Sí. Tinc una foto... Sí, vostè és la creadora. Amb l'Aramis Fuster, la Letizia Sabater... I què diferència... Toni Rovira i tu, també he fotut una foto amb ell. El Capone, tio. Però quina diferència hi ha entre casa seva i el rincón de l'artista? Perquè... Les fotos són les mateixes, bastant. Que no tinc la Merche Mar. Em falta fer-me la foto amb la Merche Mar. Falta aquest cromo. Sí. Bueno, ara que has passat per la presó, s'ha de ser bona persona. Has après una lliçó? Has après la lliçó, sí? Ja s'ha reformat, o sigui, la presó, finalment, no? Bueno, això és important. Sí, perquè, saps, a vegades comences a... Ja. Saps? Ja. Comences a... Mates un, i un cop mates un, ja... Són com les pipes, no? T'és igual, 8 que 80. Ja, és com les pipes, comença... Les pipes! És igual. Bona metàfora. Gràcies. Les persones com a pipes, molt bé. Sí, comences amb una i se te'n va la mà, entres a Polònia, no ho sé. Sí, i les patates aquelles de con sabor huevo frito, igual. Bé... Sant greu, perquè... Perdona que t'interrompi, Al, però hem de connectar amb els serveis informatius de TV3 perquè en Carles Costa digui quins són els titulars de les 9. Carles, quan vulguis.
Bona tarda. Un dia més hem de parlar del llarg capítol dels pressupostos, perquè avui hi ha hagut un important gir de guió. El govern ha acceptat el quart cinturó. És un pas important perquè ha reconegut que és un projecte que no li agrada. Però volia aconseguir el sí definitiu d'Illa als pressupostos. Un sí definitiu que no ha aconseguit, perquè els socialistes diuen que cal negociar encara més punts, com per exemple l'ampliació del Prat. Tots els detalls els explicarem al Telenotícies Vespre, però vaja, de moment no hi ha pressupostos i les negociacions es reprenen dilluns. Per tant, tindrem un capítol més. Molt llarg, aquest serial dels pressupostos. Llarg, avorrit, reiteratiu, sí. Amb el guió poc creïble. No? Sí. Sí. Jo ho resoldria tot en un partit de la Kings League. Jo enviaria l'Al Capone a negociar amb aquests dos. No? Vostè s'hi veu, què demanaria en aquests pressupostos? Què creu que podem demanar? Pues, farem una cançó. No, però... A veure, hi ha Carles Costa, sí, que té una carrera. Sí, que és, sí, sí. Ell és periodista. Hola, bon dia. Sóc el Capone i estic aquí al govern, senyor president, senyor president. Sí. Vostè farà el que jo digui si no vol que acabi malament. Podríeu que dir. Al Capone, gràcies. Gràcies també, Carles. A les 9 ens veiem al Telenotícies. Tornem de seguida amb l'Elisenda Garot i el joc dels prejudicis. Gràcies. Benvingut al joc dels prejudicis. Mireu, el joc preferit de l'Òscar Andreu, perquè és que la gràcia és que no s'ha de pensar, Òscar, ho fa superbé. En aquesta edició especial d'avui comptem amb un il·lustre convidat, amb això em refereixo a Toni Soler, que ve acompanyat de... Al Capone. M'he de dirigir a vostè amb Al, sí, o Capone? Correcte. I l'Òscar Andreu participarà amb un membre del nostre públic. Hola. Araceli, benvinguda. Araceli! Un recordo. Araceli, hauràs d'anar a l'arrel del prejudici, d'acord? Saps com funciona, eh? Veurem un vídeo, haurem de fer un prejudici, senyor Al. Alca. Haurem de fer un prejudici, d'acord? Sí. Jutjar la gent per l'aspecte. Ah, sí. Sí. És lleig, això és lleig. Molt lleig. S'ha de ser greu, però... Avui la pregunta serà... Alguna vegada han expulsat aquesta persona de la feina? L'han fet fora? D'acord, senyor Capone? Vinga, va. Uh-huh. Doncs fem-hi amb el primer personatge de la nit. Com et dius? Nàdia. Quants anys tens, Nàdia? 39. A què et dediques? Soc infermera. La feina més llarga que has tingut? És d'infermera. Què t'agrada més, manar o que et manin? No m'importa, que em manin una mica. T'ha tocat alguna vegada treballar en cap de setmana? És la història de la meva vida professional. Arribes tard als llocs? Justeta, fregant al límit, sí. T'agrada discutir? No. Tens atacs d'ira? En alguna ocasió, sí. Has enviat algun mail per error rajant del teu cap? No. Nàdia, t'acaben d'acomiadar. Ja, sí. Estàs trista? Molt trista. Ui, els atacs d'ira. Ho tenim clar. La pregunta és, creieu que els atacs d'ira li han suposat algun acomiadament a la Nàdia? A veure, Araceli, Òscar. Araceli. Sí. Sí, l'Araceli ha dit que sí. Que sí que l'han acomiadat alguna vegada, però si venia de fer ioga. No. Ve amb una màrfaga, Araceli, parla ara. No. L'han fet de fora. L'han fet de fora? Sí. Per què? Com ho has sabut? Perquè no portava gens ni mica de pinta de vindre de dins. De treballar. Jo crec que va amb una màrfaga perquè la fan fora dels puestos i dorm al carrer. Prejudici, molt bé, Araceli. Hem pillat molt ràpid la dinàmica. Per aquí diuen que sí que l'han fet fora alguna vegada de la feina. Senyor Capone, senyor Soler. Jo diria que, com que més que té atacs d'ira, és una persona honesta. I això vol dir que l'han fet fora. Que no la fan fora de la feina, perquè la gent honesta està molt ben valorada. Sí, bueno, com tu. Com jo. I quan t'emprenyes, allà no hi ha ni Déu que s'atreveix a fer-te fora. Ara. No l'han fet fora mai. Bé, molt bé. Mare d'aquest duet. Mare d'aquest duet. Vinga, va. Per aquí diuen que sí que l'han fet fora i per aquí que no. Comprovem-ho. No.
no m'han acomiadat mai d'una feina. No l'han acomiadat mai? No l'han acomiadat mai de la feina, per tant, bravo. No passa res, la feina. Perdó, eh? Ens en sortirem. Ho heu fet molt bé, i també el públic ho heu fet molt bé, perquè tothom sabia el resultat, excepte jo, que us he girat, però no passa res. Vinga, va, un punt a l'equip del Toni i el senyor Capone, 0 punts a l'equip de l'Araceli i l'Òscar. Hem vingut a remuntar. Passa res, Araceli. Remuntarem. Ànims, Araceli, concentra't, eh? El prejudici ha estat bé, ara només cal encertar. Vinga, va, som-hi amb el següent testimoni. Com et dius? Enric. Quants anys tens? 60. En què treballes ara? Jo sóc enginyer industrial. Quina és la feina més llarga que has tingut? Una que vam muntar una empresa. 12 anys. Et molesta que et manin? La veritat és que sí. Ets amic dels teus companys de feina? Sí. Alguna vegada t'ha tocat treballar en cap de setmana? No. Has de córrer per arribar als llocs? Sí. Quan veus alguna cosa injusta, tendeixes a denunciar-la? Soc bastant prudent. T'agrada discutir? No. Tens control de la ira? Normalment sí. Quants cafès pots prendre en horari laboral? 3-4 amb el dinar. T'han acomiadat? Sí, malauradament sí. Va bé, perquè està igual com l'altre. A veure, heu vist una situació ficcionada, jo li he donat una caixa com si l'haguéssim acomiadat, us ha sonat creïble, no té atacs d'ira, fa molts cafès. Comencem aquesta vegada pel senyor Capone i el senyor Soler. Jo dic que tampoc l'han fotut fora, aquest. Tampoc, eh? Han dit que era el teu prudent i que no buscava problemes. Correcte. Ens agraden els teus que no es busquen problemes. M'esteu resultant una mica amenaçants, amb aquests puros. D'acord, molt bé. Ojo, ojo. Així està sonant encara. No l'han fet fora, eh? Per aquesta banda diuen que no l'han fet fora, vosaltres. A veure, Araceli. Que sí, que sí. Escolta, et veig superconvençuda per l'haver-la cagat abans, eh? Que sí. I a més anava amb una bossa, que és la típica bossa, que dorms al carrer. No, avui vinc a anar... Que sí. I a més pren molt de cafè, és el típic cabron a qui em fes fora la feina. Araceli... Des del respecte, eh, senyor? Araceli, piques molt a la taula, argumenta'm el perquè, sisplau, a veure. Perquè jo també li veig que no té pinta de que sigui molt fitxo en un puesto. Li veig una mica així... Picaflor. Una mica què, eh? De poc fiar, eh? Ha dit de poc fiar, ara. Correcte, oi, que has dit això? Sí, senyor. No canviem el vot, eh? Per aquí creieu que no l'han fet fora, per aquí creieu que sí que l'han fet fora. D'acord? Anem a l'empat, de cara a l'empat. Doncs van a buscar l'empat l'equip de l'Araceli i l'Òscar. Esbrinem si empaten o no. Sí, alguna vegada m'han acomiadat. La situació es posa interessant perquè tenim un empat a 1. Araceli, per fi, eh? Bravo, eh? T'he vist molt convençuda. Aquí sí que ho hem encertat. El toc Araceli. Som-hi. El toc Araceli, correcte. Al Capone i Toni, un punt. Araceli i Òscar, un punt. Empatats. Vinga, va. A guanyar. Hem d'anar a guanyar. Aneu a guanyar, doncs alerta, perquè l'últim testimoni va ser supercasual, que es creués amb nosaltres, d'acord? Un testimoni... Ui, anem al carrer, ens creuem amb les càmeres amb aquest senyor. Aviam. Carles, hola. Hola. Quina és la feina més llarga que has tingut? Tocant amb això portem 11 temporades. I la feina més curta? Bueno, vaig treballar en Frankfurt. Va durar la Setmana Santa. Muy buenas noches, saludos cordiales. Son las gambas al ajillo, la especialidad de la casa. Acostumes a arribar tard als llocs? Mai. Soc britànic. Ets una persona a qui li agrada discutir? No, però sí que discuteixo. Tens atacs d'ira? Sí. Et portes bé amb els teus companys? Porto superbé, perquè quan menjo estic sol. Quants personatges fas? 100. Està Pepe Rubianes, nene, hablando del tema de las Ramblas de Barcelona, lo tranquilo, sosegado que se pasea. Saluñes, por suposat, no? Vaja. Aquí tenim el moment ficcionat d'en Carlos Latre. Creieu que l'han expulsat mai? Aquesta pregunta ja és més personal, però creieu que s'ho mereixia quan el van expulsar, si és que el van expulsar? Per favor, judicis. A veure, comencem per la... Araceli. No. No, què? No ho hem hagut de dir. No ho heu parlat, Araceli? És que m'ha preguntat. Ara sí, jo t'he dit. Tu i jo, va. Tu i jo? Bueno, vostè vol... No. El rotllo, tu i jo. Què fem de què? El que digui vostè, senyora. El que digui, Araceli. Va, Araceli. Que sí l'han fet fora algun cop. Sí? L'han fet fora. Algun dels 150 personatges que interpreta. Però esteu dient el contrari. L'Araceli ha dit que no. Bueno, però jo també li faig cas perquè ell té més experiència de la tele que jo. Correcte, correcte. Molt bé, Araceli. L'Araceli diu que
sí que l'han fet fora, l'Araceli i l'Òscar diuen sí. que sí que l'han fet fora, amb algun dels seus personatges. Molt bé, Toni, senyor Capone. No. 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 No per portar la contrària. Exacte. No l'ha fet fora mai. Ja està. Per... El problema... Capone, clar, exacte. La... Perquè quan, si hi ha algun problema el volen fer fora i tal, ell diu... És que... No, fa, fa de Núñez i ja està, sí. i ho salves tot així. Val. Per qui dieu que no l'han fet fora? Oh. Doncs descobrim qui s'emporta aquest punt i, per tant, s'emporta el joc dels prejudicis d'aquesta última edició. Som-hi. Sí, sí, sí. Sí. M'han acomiadat de la ràdio. D'una de les ràdios on vaig treballar, se acabó el Brocker. Gràcies, el Brocker! Demà amb el resum del minut. No! Adéu-siau. Adéu-siau. Adéu-siau.